Mare de Déu, senyor. Ha vist això de la corrupció del PP o del Bárcenas? Sí, ja ho he vist, ja. Quanta porqueria, Déu meu, quanta corrupció. I després el seu argument és, no, bueno, esto ya es una cosa del pasado, hay que mirar el futuro. Hòstia, quin argument més patètic, Déu meu. Això és com si un advocat en un judici digués, bueno, vamos a ver, mi cliente, cometió el asesinato, lo mató, lo descuartizó y luego vendió la carne en un supermercado. Pero bueno, esto ya pertenece al pasado. Hay que mirar al futuro, señor juez, ¿sabe? El futuro es lo importante, señor juez. I el jutge es descollonaria de riure, perquè això és que fa riure, perquè això és un argument de merda. De merda! Home, jo és que vostè és una mica exagerat. Jo crec que en part tenen raó. S'ha de mirar al futur, a la vida. El passat ja no serveix per res. Què passa? Vostè és del PP o què? Jo del PP no, però crec que tenen raó amb això. S'ha de mirar al futur. Mira, sap què li dic? Que jo me'n vaig. Perquè és que ja ho veig a venir que ens discutirem, com sempre. Esperi, on vas? No pagar la cervesa? Vam quedar que cadascú pagava les seves coses aquí, Ah, la cervesa que m'he pres aquest matí. Però bueno, això ja pertany al passat. S'ha de mirar al futur, no ho deia vostè això? El futur. Ha de mirar al futur, saps què vull dir? Apa, adéu. Imbècil.